Estem aquí per fer un crit contra la impotència, un crit col·lectiu. Dins de la campanya Barcelona Ciutat Refugi, el 28 de juliol de 2016, l'Ajuntament de Barcelona va inaugurar l'anomenat Comptador de la Vergonya, amb la voluntat de retre homenatge a les persones que han mort al Mediterrani. L'acte es va veure afectat per una protesta organitzada per col·lectius que defensen els drets de les persones migrants, en la qual s'acusava Ada Colau i el govern municipal d'hipòcrites, racistes i mentiders. Segons el que vam poder observar aquell dia, molts assistents a l'acte no entenien per què aquest tipus de col·lectius estaven criticant un acte d'aquestes característiques. 3.034 persones ofegades perquè no se'ls ha permès un passatge segur. Avui inaugurem aquest comptador de la vergonya que en temps real actualitzará. En el escenario, el actor se presenta, bajo la máscara de un personaje, ante los personajes proyectados por otros actores. El público constituye el tercer partícipe de la interacción, un partícipe fundamental. Señora Ada Colau, responsabilidad, no sea hipócrita. Estos manteros también han llegado en patera. La protesta estava dirigida precisament a generar aquest desconcert, a ficar el focus a la contradicció entre allò que diu l'Ajuntament i allò que fa la pràctica. Agafant com a problema central la persecució de la venda ambulant, el lema de la protesta afirmava: homenatge als que moren, persegueixen els que arriben. Nuestros cuerpos son la zona de guerra entre policía, ayuntamiento, izquierda y derecha. Es una batalla en la que siempre pierde el mantero. Nosotros no necesitamos que nos regalen nada. Somos trabajadores y estamos dispuestos a hacer otra cosa cuando tengamos otra cosa mejor que la venta. L'alcaldessa va afirmar: avui és un dia en el que no oblidem els milers de refugiats que han mort al Mediterrani. Tant aquesta afirmació com el discurs que va dominar la vessant oficial de l'acte mostren confusió en relació al que entenen per persones immigrants i refugiades. La campanya Ciutat Refugi està dirigida a sol·licitants d'asil i, a més, potenciant el discurs hegemònic que centra tota atenció a la guerra de Síria, quan els orígens i els motius de les persones desplaçades són molt diversos. Per altra banda, la majoria de gent que ha mort al mar no és ni de Síria ni sol·licitant d'asil. No entiendo cómo Refugees Welcome y miles de migrantes ya están sufriendo. Y esa es la ciudad de los refugiados, ya estamos muertos de verdad, porque cruzamos el mar y llegando aquí. Y institucionalmente, esta ciudad echa a patadas a los inmigrantes. No me representa como una persona refugiada, no sé exactamente qué es ciudad refugio. Porque si ponen este pancarta aquí, todo el mundo dice que ya están haciendo algo y no hacen nada. La mera distinción entre refugiados, políticos por un lado, y migrantes económicos por el otro, es cada vez más difícil de mantener. A esta realidad, crecientemente confusa, algunos autores la han denominado The Asylum Migration Nexus. En base a aquesta categorització arbitrària i poc definida, s'ofereix un tracte diferencial, produint situacions paradoxals com aquesta. Mentre el govern municipal afirma lamentar el mare mortum, dona ordres a la Guàrdia Urbana per endurir la seva pressió contra la venda ambulant, protagonitzada per immigrats en situació d'extrema precarietat. Al mateix passeig al que es va desenvolupar l'acte hi havia panells amb la nova campanya de l'Ajuntament dirigida a criminalitzar el top manta. L'Ajuntament de Barcelona actuarà de forma decidida per evitar que es produeixin ocupacions intensives de l'espai públic per part dels manters. El primer tinent d'alcalde, Gerardo Pisarello, ha informat de que hi haurà un increment de la presència policial. Castigar a los pobres describe la invención y puesta en funcionamiento de la contención punitiva como técnica de gobernar áreas y poblaciones problemáticas a lo largo del eje clase-estado marcado por las divisiones etnorraciales o etnonacionales. Les polítiques de l'estat neoliberal estan destinades a potenciar formes de treball que li generin benefici, aplicant fortes mesures de repressió contra qui es surti de les seves lògiques. El dia abans de la inauguració del comptador de la vergonya, els Mossos d'Esquadra van detenir 7 manters. Un d'ells, en Civil, ha estat un any en presó preventiva, acusat d'agredir un agent de la Guàrdia Urbana i recentment l'han condemnat a 5 anys de presó i a ser deportat posteriorment. Una agressió dirigida contra els representants de l'autoritat de l'Estat es castiga amb gran duresa, encara que es pugui considerar, en molts casos, legítima autodefensa. En canvi, la violència exercida de forma sistemàtica per qui detenta el monopoli d'aquesta sí es considera legítima. Així, es genera una impunitat quasi total per part de les anomenades forces de seguretat, encarregada de defensar la integritat de l'Estat i els interessos de les elits. Tal com defensa Diana Marre, es pot considerar que vivim en un estat d'excepció enquistat, que apareix com una tècnica de govern més que no pas com una mesura excepcional. El concepte de bare life fa referència a aquelles vides que es poden treure amb impunitat, sense cap càstig i sense comptar com a homicidi,
ja que no generen un benefici. Podem parlar també de necropolítica, entesa com l'ús conscient i intencionat d'aquestes morts. L'exministre d'Interior, Fernández Díaz, va declarar ara fa 2 anys que no s'havia de fer un pla europeu de salvament al Mediterrani, perquè si no morís tanta gent, es produiria el que ell anomenava un efecto llamada. Seguint a Moss, a la seva voluntat d'entendre com està construït el concepte de persona als diferents contextos, considerem molt perilloses classificacions com la d'immigrants il·legals o treballadors il·legals, donat que neguen drets que es consideren inalienables per a qualsevol ésser humà. Només així es poden entendre les actuacions policials, els confinaments als centres d'internament d'estrangers o les presons en general. Estan dirigides a aquelles persones que tendim a no considerar com a iguals i, per tant, no els associem als mateixos drets que nosaltres. L'Ajuntament de Barcelona, malgrat una aparent voluntat de trencar amb algunes d'aquestes lògiques, ha pagat 20.000 euros a una empresa transnacional de publicitat per fer un comptador en lloc d'invertir-los en polítiques públiques amb contingut que vagi més enllà de la propaganda. Alhora, ha seguit reproduint els nuclis durs d'aquestes dinàmiques. La classificació en migrants de primera i de segona, la fal·làcia de la il·legalitat de les persones i la criminalització de la pobresa. Todos hemos perdido el miedo cuando cruzamos el Mediterráneo. Esta fosa común, donde tantos hermanos y hermanas han muerto como resultado de sus políticas racistas y criminales. Hoy queremos decirles a estos señores y señoras del poder del Ayuntamiento, de la Generalitat del Estado Español, a la Guardia Urbana, a los mozos, a la Policía Nacional, a los jueces, que con el miedo y la cárcel no se arregla nada. No se arregla la pobreza, la exclusión, el racismo y la desigualdad. Hoy también queremos decirles a nuestros hermanos presos que no los olvidaremos, que no los dejaremos allí dentro, que no se puede estar a favor de los refugiados y no apoyar a los manteros, que también somos refugiados, para que el gobierno dejan de meter a los pobres en la cárcel. Ellos nos encarcelan, nos rompen las piernas, nos acusan de organización criminal, nos acusan de todo. Pero a pesar de todo eso, tenemos que resistir, demostrarles de que somos capaces de resistir. Declarar-nos ciutat refugi, de fer un munt d'accions conjuntament amb moltes entitats socials i humanitàries